Bona tarda a tots. Benvinguts a aquest tercer capítol del cicle de diàlegs d'espiritualitat del curs 2021 del Monestir de Pedralbes. El diàleg d'avui el dediquem a cinema i espiritualitat i hi participaran el Camil Ungureanu i la Marta Lopera. Si em permeteu, emmarco el tema del diàleg, presento els ponents i comencem. Estem immersos en un context secularitzat en el qual la major part de la població, especialment el món occidental, viu completament al marge de formes de vida religioses tradicionals. Podríem dir que en la major part de ciutadans europeus la religiositat ha anat a menys. En filosofia parlem de la caiguda de les veritats immòbils, de la fi dels grans relats, de la mort de Déu. Aquest fenomen pot resultar alliberador i se celebra, però també angoixant i desorientador. Pot dur a l'experiència de trobar-se a la intempèrie i hi ha sociòlegs, psicòlegs, que apunten que aquesta experiència, combinada amb el context neoliberal, es pot intensificar. No? És a dir, un context en el qual l'hostilitat d'unes feines i d'uns vincles sempre variables, sempre imprevisibles, amb els quals mai estableixo un vincle realment sòlid i fort. I aquests sociòlegs apunten que, encara que la religiositat ha anat a menys, potser no és així amb l'espiritualitat. És a dir, que la pregunta pel sentit de l'existència es segueix formulant en tots els contextos de forma insistent. A vegades, algunes persones, per respondre a aquesta pregunta pel sentit de l'existència, recorren a tradicions orientals, altres vegades no. Altres vegades la pregunta queda suspesa en l'aire, queda sense resposta. El que avui ens volíem preguntar és com això està representat en el cinema i quina funció exerceix el cinema en aquesta qüestió, en aquest context. No? La pregunta que volíem articular avui és: el cinema actual expressa aquesta inquietud? La recerca del sentit, l'experiència de la intempèrie, la contemplació del misteri, la revelació d'allò ocult, com ho fa? No? Hi ha unes estètiques més espirituals que unes altres? I podríem dir que les plataformes televisives ofereixen un nou mercat espiritual a nivell global? I, per dir-ho entre cometes, quines són les polítiques espirituals d'aquestes plataformes televisives? Quines són les polítiques espirituals d'aquesta era Netflix? I com representen qüestions essencials del nostre temps, com el gènere, el medi ambient, el futur espiritual, religiós de la humanitat? En parlaran el Camil Ungureanu, que ell és un Serra Hunter Professor de Filosofia Política a la Universitat Pompeu Fabra. És autor de diversos articles i llibres sobre religió i cinema. El més recent, publicat per l'editorial Tibidabo, és Cine i Política, i té un parell de llibres publicats per l'editorial Routledge, un titulat en anglès La religió en el cinema europeu i un altre El sacrifici en el cinema. I la Marta Lopera, que està fent una tesi doctoral al Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra i col·labora amb el grup de recerca Communication, Advertising and Society. És graduada en Comunicació Audiovisual per la Universitat de Barcelona, ha fet diferents estades a Austràlia, a França, a Holanda, i les seves línies de recerca principals són les sèries televisives, la narrativa i l'estètica serial, la representació de les malalties mentals i la filosofia postmoderna. Les seves últimes publicacions inclouen un llibre per l'editorial Walk, Depresión en las series, la gran desconocida, i un text per Lexington Books, en anglès, amb un títol molt suggeridor, Per què Black Mirror realment està escrit per Jean Baudrillard. Passo la paraula primer a la Marta Lopera i després al Camil. Gràcies als dos per ser aquí. Endavant, Marta. Moltes gràcies, Mar, i als organitzadors per convidar-nos avui aquí en aquests diàlegs que espero que, ja sé que no estem tots aquí avui, però que ho gaudiu des de casa, tal com hem fet nosaltres preparant-ho. Bé, doncs, si us sembla bé, jo al principi faré una mica la conjunció entre religió i televisió i cinema. Després parlaré dels últims grans grups o temes més recurrents en els darrers anys, tant en el camp cinematogràfic com en el televisiu.
I després parlaré d'uns estudis de cas amb religions molt concretes que crec que podran complementar aquelles que presentarà el Camil. Bé, doncs, jo crec que la religió, amb petits traços de cultura, no?, i de societat, ha donat un gran ventall d'històries, d'energia gairebé, a la televisió. I ha presentat els aspectes més positius d'aquestes, però també els més negatius. A més, la ficció, tant televisiva com cinematogràfica, crec que permet atorgar aquestes obres, aquestes narratives, d'un cert espectacle, d'un cert dramatisme, fins i tot d'un cert glamour, a certs aspectes que són redundants en la religió. A més, ha permet trencar tabús societals i que ha fet que la televisió creï el seu propi imaginari social i religiós. Ha actuat, sobretot les noves plataformes, com repositoris, però fins i tot com comerciants de diverses narratives amb una gamma àmplia de productes i ofertes religioses, no? A més, moltes d'aquestes plataformes, com és HBO, Hulu, Netflix, entre d'altres, Starz, estan dirigides a una audiència molt internacional i presenten múltiples temàtiques amb multiplicitat d'històries d'una mateixa religió o diverses religions són explicades amb una mateixa narrativa, no? Aquesta exposició ha permès una nova manera de fer o d'être, no?, de ser, que, en el que ha posat les narratives de manera individuals, personificades, però que apel·len, jo crec, a tot un col·lectiu religiós, que això després veurem que pot comprometre certs aspectes o certes visions de la mateixa. La televisió i la ficció i també el cinema ha permès desenvolupar una consciència mútua d'existència de diversos mons entrecauant diverses històries, no? La religió, com tu bé deies, pot ser compresa des de moltes vessants, des de la fe, passant per la institució, fins a temes més d'espiritualitat, i crec que això ho hem de tenir en compte quan analitzem certes representacions. Per què? Perquè la televisió i el cinema, al cap i a la fi, tenen el poder de transformar esdeveniments religiosos de manera totalment fictícia o fins i tot jugant amb la veracitat, no? Com ha passat amb l'última temporada de The Crown, que ha tingut aquest gran boom sobre si era fidel o no a la corona britànica, no? Doncs quelcom semblant pot passar-nos amb les narratives religioses. Òbviament, jo estic pensant en plataformes de caire europeu o nord-americà i que, per tant, potser tenen una visió una mica més etnocèntrica, tot i que és important destacar que, sobretot en la societat oriental, es mou més per qüestions espirituals i que també són molt, molt interessants. Jo crec que la televisió i el cinema han posat el focus d'atenció en els darrers anys a la crisi de la fe moderna, no? Com tu deies, amb la caiguda de les metanarratives, de les que es mou només Lyotard, si no m'equivoco, però també ha fet una crítica voraç a certes temàtiques socials, des de la pederastia en films com The Spotlight, el racisme en pel·lícules com The Doubt. Ha posat també atenció a la tensió que hi ha entre l'ètica i la salut en pel·lícules que tractaven, per exemple, l'Opus Dei, com és Camino de Fecer, que va ser molt popular aquí a Espanya. També ens ha presentat la connexió que hi ha hagut entre l'Església Catòlica i el franquisme en pel·lícules com Los Girasoles Ciegos. També se'ns ha presentat la tensió que hi ha entre la comunitat LGBT o gènere interseccional i la institució amb films de les últims darrers anys com Boy Erased o The Miseducation of Cameron Post, però també se'ns ha presentat narratives d'acceptació d'aquesta comunitat a la comunitat religiosa, no? La comunitat LGBT a la comunitat religiosa, amb sèries televisives com The Real O'Neills. També se'ns ha presentat altres religions, perquè ara ens estem bastant molt amb la catòlica, però també se'ns ha presentat judaïsme i tensió de la comunitat LGBT amb Disobedience o amb matrimonis forçosos com Fill the Void, també amb la comunitat Sikh, amb Bend It Like Beckham,
I se'ns han presentat estereotips i caricatures també de la religió islàmica, per exemple, pensem des d'un Aladdin de Disney, no?, fins a un Indiana Jones Lost of the Ark, i així amb múltiples. No? Això ha fet que quan em pensava què és la religió, com es representa la religió, jo vaig caure en 8 grans grups, que crec que podrem discutir després i que veurem que potser hi ha més, que són, per una part, els televangelistes, és a dir, aquells predicadors que s'han establert com a autoritats religioses, però que utilitzen la fe de la seva audiència per un guany monetari. Destaquen, per exemple, Kenneth Copeland, que va tenir una secció en Jamie Oliver. La religió a través de la immigració, una narrativa que gira entorn a una persona que ve de fora i que s'incorpora a una nova societat on hi ha una nova cultura i on potser es practica una altra religió. Per tant, les narratives solen centrar-se en un procés de negociació d'aquesta persona. També amb com aquella persona té un sentiment de rebuig sovint i com aquesta persona, moltes vegades, la seva família, que és de primera generació, és a dir, que aquesta persona potser immigrant ha nascut en aquell nou país, en el país de que no és el seu d'origen o de la família d'origen, i es presenten tensions familiars. És a dir, que no està d'acord amb certes rigideses o normes estructurals que presenta, i sobretot amb qüestions de gènere interseccional, que després veurem. També se'ns presenten, ens permet la televisió donar lloc o veure una finestra a noves tradicions desconegudes, des del ramadà, que ara ja és molt més conegut, però en la seva època va tenir un gran impacte televisiu, el rapat de les dones jueves abans de contraure matrimoni, a cobrir tota la cuina amb el peixec per evitar els xemels en les tradicions jueves. Però, a més, aquest segon grup permet o té la finalitat de trencar, jo crec que amb polítiques discriminatòries, normalment racials, també amb qüestions d'islamofòbia o amb visions terroristes de certes religions, com pot ser la islàmica. A França hi ha hagut les últimes narratives cinematogràfiques s'han centrat molt en l'ús del hijab com a discussió feminista i fins i tot han parlat de la immigració franco-magrebí de les banlieues de París, amb la seva integració a aquestes noves cultures que no practiquen la seva religió, no tenen per se la seva mateixa espiritualitat. Com a gran tercer grup, trobem la religió a través de la radicalització. Una última sèrie de gran èxit ha estat Califat, on es parlava de la recaptació de suecs i sueques per a l'estat islàmic de l'ISIS. També s'ha vist amb altres religions, des de Breaking Amish o 19 and Counting, que han sigut coneguts com The Daggers, que parlaven de la radicalització del moviment baptista a partir del moviment Kiverful. Un altre gran grup, per mi, és la religió a través de la història, és a dir, se'ns presenten narratives de religió a partir dels seus lligams amb esdeveniments històrics. A mi se m'acut doncs, pel·lícules com El Florido Pensil, no?, que parla de com l'Església catòlica va molt lligada a qüestions del franquisme. De fet, la ficció ha presentat l'educació espanyola de manera més o menys directa i com aquesta estava controlada per l'Església, convertint-se gairebé en un adoctriment franquista amb una doble vessant, tant religiosa com històric-nacionalista. No? Però també l'hem vist amb la migració hasídica a Nova York o el judaïsme a partir de l'Holocaust o el mateix nazisme. El cinquè gran grup per mi és la religió a través de les obres literàries, des de pel·lícules que han parlat de la història d'Anna Frank o documentals, El Codi da Vinci de Dan Brown. El sisè grup, que per mi jo crec que és el que crea més tensió, és el gènere i la religió. Jo crec que el gènere queda moltes vegades sotmès a una segona capa de patiment, d'abús, d'intolerància, de segon rol, i això s'ha vist en moltes narratives. De fet, moltes narratives giren entorn aquest trencament d'igualtat de gènere, si volem dir-ho d'alguna manera, que posa normalment la dona en rols tradicionals on se li oposen els drets reproductius, per exemple, l'avort com un gran tabú. També, si parlem de gènere interseccional, la prohibició de les relacions homosexuals o bisexuals. Però també se'ns ha presentat
narratives d'esperança i de benvinguda de l'homosexualitat i del gènere en altres narratives, com hem vist de Bold Type en els darrers 3 anys, on se'ns posa a una protagonista dona musulmana practicant i lesbiana. No? Per tant, jo crec que en el fons aquestes narratives el que volen fer, jo crec, és explorar les expectatives de gènere que tenen certes religions i certes generacions de certes religions. Com a penúltim grup, jo havia pensat en el creacionisme, no? Amb aquesta creença religiosa de que l'univers i la vida es van originar d'actes concrets de creació divina i que juguen moltes vegades amb el simbolisme d'Adán i Eva, que veiem des dels crèdits de títol a Dones Desesperades, a la serp de Lord Voldemort de la saga de Harry Potter, fins i tot a la poma de Blancaneus com a fruita prohibida, no? I també com a crítica a vegades educativa, sobretot nord-americana, de la negació del Big Bang, com s'ha vist en sèries televisives de caràcter internacional com The Simpsons. I finalment, per mi, el gran grup és els valors del feel, jo li he dit els feel good, però de sentir-se bé, no? Que va relacionat amb el concepte de God Bless America, una mica de la qüestió i el lligam entre estat i religió, on Déu normalment guia o fins i tot fa miracles de salut, cura, no? Que hem vist en films des de Breakthrough a Miracles from Heaven, però també en narratives on s'han posat la gent practicant de certes religions amb millors valors morals que aquelles que no en practiquen, amb sèries que actualment es poden veure a Netflix, com Virgin River o Sweet Magnolias, i per tant jo crec que tots aquests temes recurrents el que realment ens diuen és que els consumidors moltes vegades obtenen la comprensió religiosa a partir dels mitjans de comunicació. No? És, aleshores, la ficció, la cinematografia, juguen en aquest concepte d'endotainment, no? Entre entreteniment, evasió i educació. Jo per mi crec que aquesta és la gran conjunció que podem veure entre religió i ficció. Si us sembla bé, jo ara parlaré de dos casos que han sigut grans èxits d'aquests temps de confinament. Doncs, per una banda, trobem la sèrie Unorthodox, que perquè ells que no l'hagueu vist, bàsicament relata la història d'una noia jueva de 19 anys, Etzi, que es troba a la comunitat Samrat de Williamsburg, a Nova York, i que molt, des de molt jove la forcen a casar-se amb un noi que es diu Yankee. I ella al principi, de fet, sembla motivada per la idea, però ben aviat s'adona que els rols que s'espera d'ella són rols molt tradicionals i que potser ella no se sent del tot a gust i, per tant, marxa a Berlín. De fet, es veu com un que escapa, no? I allà a Berlín es troba amb sa mare, que havia fet la mateixa havia patit el mateix, i el que ens ha permès aquesta sèrie, jo crec que és veure com la dona està en un segon rol moltes vegades, però fent justícia també a les qüestions religioses de jueves, és a dir, tracta amb empatia amb dos mons, però com podem veure, són una binaritat, una dualitat. De fet, veiem un Williamsburg que avui a Nova York, molt libertari, a un Williamsburg que metafòricament, no, s'amaga darrere de les finestres i de les portes. També ho veiem a Berlín. A Berlín és una ciutat que es veu a llibertat, hedonista, també que fa una memòria històrica, òbviament, perquè la connexió jueva i el nazisme, l'Holocaust, en comparació amb el Williamsburg jueu i esídic, no? Que és molt més conservador, inclús opressor, però ens ho parla des d'un punt de vista d'una narrativa individual. I això crec que no cal oblidar. És a dir, se'ns explica la història d'Etzi, que òbviament no té per què ser compartida amb molta gent practicant d'aquesta religió, que potser troba un sentit en aquesta comunitat o es troba més cohesionada amb la seva fe, no? De fet, per mi, un dels grans motius visuals d'aquesta sèrie és l'aigua, el concepte de l'aigua, com a element purificador, que també ho és amb certes religions com la catòlica, no? Ella, abans de contraure matrimoni, es banya com en una nova etapa amb el procés de Mikvah,
però també quan arriba a Berlín es banya en un llac com dient una altra etapa, una altra nova vida. I bé, jo crec que aquesta és més o menys la gran idea que té aquesta sèrie i que ha portat certes crítiques per part de la comunitat jueva, però també cert reconeixement perquè s'ha donat veu a un tipus de comunitat que si no tens contacte directe és difícil accedir-hi, no? Per mi el gran segon èxit d'aquest any, televisivament parlant, jo crec que és Escam Espanya, que és una sèrie juvenil que és un remake de la Noruega de títol homònim i que remet a sèries com Skins per les històries precisament també individuals. I és la primera vegada que una sèrie espanyola posa com a protagonista absoluta una musulmana practicant, en aquest cas es diu Amira, que pretén ser un retrat just, fidedigna i fins i tot establir-se com a referent per totes aquelles persones a Espanya que practiquen aquesta religió, no? És una història adolescent que, òbviament, es mou per les narratives de selectivitat, de festes, de trobades, d'amor i desamors, i no marxa molt dels espectres televisius adolescents, però té la particularitat que juga amb aquesta dualitat, la dualitat de ser musulmà i creure firmament en la teva religió al mateix temps que estàs en un món que les teves amigues doncs, no creuen o que és molt més llibertari. No? I de fet, malauradament, molts cops la protagonista s'ha d'estar enfrontada als prejudicis i ignorància de moltes de les persones que l'envolten i que li critiquen doncs, l'ús del hijab, el to del mòbil que apel·la al res, la seva abstenció sexual... Però ella sempre es manté fiel i no cau a la pressió del paquet cultural nacional que se li intenta imposar. No? Per tant, jo crec que Escam aquí el que aconsegueix és no només mostrar conflicte, sinó oferir sortides amb un vessant pedagògic i sense por d'entrar en la complexitat de les històries. Per què dic que no té por d'entrar en la complexitat? Doncs perquè la sèrie juga a confrontar a la protagonista amb la seva pròpia teoria. No? Una vegada tu pots ser molt feminista com ho és Nora, o molt tolerant com ho és Cris, o molt religiosa com ho és la Mira, però quan ho portes a la pràctica a vegades allò trontrolla. No? Dius, ostres, no és tan fàcil. Aleshores jo crec que Escam el que ha aconseguit és crear un personatge que tria la seva pròpia relació amb la religió. I, òbviament, mostra també la tensió generacional que pateix Amira amb la seva família, perquè és una noia que accepta a la seva millor amiga, que és lesbiana, ella es considera una dona feminista, de fet treballa en un grup feminista, i crec que aquesta nova narrativa està marcant un abans i un després televisiu religiós. Més o menys jo ho havia enfocat cap aquí, no sé si... Fantàstic, Marta. Moltíssimes gràcies per aquesta classificació, aquests grups no? que ens ajuden a situar-nos i que és molt gràfic i molt, molt visual. Passo la paraula al Camil, si us sembla, i després entrarem en el debat. Sí, moltes gràcies. I res, les meves observacions serien complementàries, efectivament. No tinc moltes coses per afegir respecte al panorama, però voldria... reflexionar una mica, fer un pas darrere i reflexionar sobre la naturalesa d'aquestes plataformes televisives que ofereixen efectivament o són maneres d'oferir opcions espirituals, religioses per tots els gustos, des d'ateus fins a fonamentalistes. Són efectivament supermercats espirituals, religiosos, que fan part d'una dinàmica del capitalisme, de la societat capitalista. Llavors, jo crec que s'hauria de pensar una mica també des d'aquesta perspectiva. Llavors, la meva presentació, bueno, la vull fer en tres moments. El primer moment, reflexionar una mica sobre una opinió molt comú, desmuntar una opinió molt comú respecte a la qüestió de la religió i la espiritualitat. Després miraré una mica
tenint en compte el que ha dit, el que ha presentat Marta, les plataformes televisives des de la perspectiva de la relació entre la societat capitalista i la espiritualitat, i després passaré a l'anàlisi breu de algunes sèries que em semblen representatives. La primera, un exemple de, si voleu, kitsch fundamentalista, és una sèrie que ha tingut molt èxit, El profeta, el messia, una sèrie de Netflix. La segona, que és un altre tipus de sèrie que ofereix un diagnòstic molt sofisticat dels dilemes de la creença en la societat capitalista, que és The Young Pope, de Sorrentino. I la tercera, que ofereix una cosa distinta, el Comte de la Sirventa, ofereix una alternativa utòpica respecte a la situació, diguéssim, actual. I si tenim temps, parlar una mica del context català i com la religiositat i l'espiritualitat està representada per aquestes plataformes televisives, no ho sé, en la discussió o al final. Llavors, la primera observació, que és molt preliminària, hi ha, segons una opinió molt comú, que també, per la meva sorpresa, està compartida per un número creixent d'acadèmics, hi ha una oposició, efectivament, a la espiritualitat i la religió. I la idea és que la espiritualitat es refereix a una búsqueda individual, oberta, no dogmàtica, del sentit de les coses, de com d'obrir una vida més plena, de la salvació, depèn. No? Llavors, i de l'altre costat hi ha la religió, que és institucionalitzada, hi ha estructures jeràrquiques, hi ha un historial en totes les tradicions religioses de violència i tal. Llavors s'ha construït aquesta oposició que, segons la meva opinió, és falsa. En què sentit? En el sentit que, en primer lloc, totes les grans tradicions religioses tenen com un nucli d'espiritualitat. Llavors, la religió sense espiritualitat no vol dir res. Clar, hi ha una tensió dins de les grans tradicions religioses entre què? Entre les tècniques espirituals, la vida espiritual i les relacions dels poders, la institució, la burocratització de la vida espiritual. Però aquesta tensió és una tensió interna. Això no vol dir que no hi ha experiències espirituals que no siguin religioses, inclús antireligioses. I, per exemple, si mirem el que mencionaves abans, el cine actual, per exemple, europeu, les millors representacions de la espiritualitat, les millors búsquedes espirituals són atees, són articulades, han sigut últimament articulades per uns dels directors més importants de europeus, per exemple, com Lars von Trier, Bruno Dumont, Michael Haneke, i alguns d'ells són ateus militants, inclús. Per exemple, Haneke. A Haneke li interessa molt la qüestió del místic, del misticisme, de la no representabilitat, i fa una reflexió molt potent sobre els límits de la reflexió cinematogràfica, de la representació cinematogràfica i ètica pràcticament en totes les seves pel·lis. Altres conceptes com la culpa, el pecat inclòs, però no en el sentit dogmàtic, són fonamentals per la cinematografia de Haneke. Altres exemples, per exemple, Bruno Dumont, La vie de Jésus, La vida de Jésus, L'humanité, tracten precisament de l'experiència espiritual després de lo que deies, després de la mort de Déu. No? La qüestió de la transcendència, de la transformació espiritual, està al centre de la cinematografia d'un ateu amb una educació filosòfica, com Haneke, també, com Bruno Dumont. Hi ha altres exemples, Lars von Trier, en fi, es poden multiplicar. Per això no és potser l'enfoc principal de la discussió, no? Són les plataformes televisives. I en aquest cas jo crec que
És important complementar el que deia la Marta amb una reflexió més sistemàtica respecte a la relació entre la qüestió espiritual i la societat capitalista. Quan parlo de societat capitalista no em refereixo al capitalisme com sistema econòmic. La societat capitalista, com anticipava molt bé el Marx mateix fa molt de temps ja, està basada o està caracteritzada en una tendència sistèmica de colonització per la part de la lògica capitalista del profit d'altres sistemes i pràctiques socials. Els mitjans de comunicació, la dinàmica política, la diversió, l'esport i també la religió i la espiritualitat. Això és molt important. Això és molt important tenir en compte. Jo no soc marxista, però empíricament d'aquesta anticipació, aquesta hipòtesi de Marx és de molt gran actualitat. I respecte a la qüestió de la espiritualitat, es veig molt bé com tradicions i tècniques espirituals han sigut instrumentalitzades i distorsionades per la part de pràctiques, diguéssim, capitalistes. Per exemple, la moda de la ioga i la meditació dins de l'àmbit dels CEOs, no? De l'executius, aquestes molt superpoderoses. De què es tracta aquí? Es tracta de la instrumentalització, d'una distorsió de pràctiques espirituals. Per què? Per exaltar un ego productiu, individual i competitiu. No? Això és exactament l'opost d'aquestes tradicions espirituals, que siguin cristianes o budistes o taoistes. Hi ha un punt comú de totes aquestes tradicions, molt distintes. És a dir, totes aquestes tradicions descentren l'ego i el posen en relació difícil, basat en tècniques, en experiència viscuda, amb la transcendència. Aquesta transcendència pot ser una divinitat, pot ser, en fi, pot ser moltes coses, la nirvana, en fi, hi ha diverses maneres d'articular la transcendència. Però aquesta transcendència que implica el descentrament radical de l'ego està sempre a la base d'aquestes tradicions espirituals. Per això parlo d'una instrumentalització, però també d'una distorsió. Aquest és un costat d'aquesta problemàtica de la espiritualitat en les societats actuals capitalistes. No? Per un altre costat hi ha una reacció. Hi ha una reacció, hi ha una fam molt gran per la espiritualitat. I això s'explica per una triple alienació que patim, diria, dins de la dinàmica de les societats capitalistes. Hi ha, en primer lloc, l'alienació cap a la naturalesa. En segon lloc, hi ha l'alienació de la persona cap a la comunitat. No? Hi ha el creixement, per exemple, de les persones solitàries. No? O la falta de l'ausència de fe creixent en la comunitat com autònoma al nivell polític, com a agent polític. No? Són formes, són patologia d'aquesta alienació. I en tercer lloc, hi ha l'alienació cap a nosaltres mateixos. No? I llavors, per exemple, si mirem, només per donar un exemple, però si mirem les estadístiques respecte a la satisfacció respecte al treball, no? que tenim. En les societats capitalistes, el 80% de les persones no tenen aquesta satisfacció, no es reconeixen en aquest treball. No? Aquestes formes d'alienació que són interconnectades expliquen, jo crec, la fam, la demanda molt gran com reacció per la espiritualitat, no? La moda de la ioga, de la meditació i tal. Hi ha formes superficials i instrumentals de la espiritualitat, però hi ha una gran fam. I jo crec que aquestes
aquestes plataformes televisives, per tornar al tema que ofereixen, de tot per tots els gustos, des de fonamentalistes, literalment, fins a ateus militants, no? Que volen deconstruir completament la religió, tal i tal religió, que sigui islam, que sigui el cristianisme, el que sigui. Val? Llavors, clar, la pregunta és com pensar críticament en aquestes plataformes televisives. Bueno, d'un costat, com ha dit Marta, hi ha un avantall, es pot dir, hi ha un avantall molt gran d'opcions, llavors, en un cert sentit, el mercat sembla obert. Si tu ets un fonamentalista, doncs trobes sèries com el profeta o el Messia, que pràcticament és una afirmació de lo màgic del fonamentalisme. I si és ateu, trobes sèries que efectivament confirmen les teves opinions. I amb això arribo a lo que vull dir. Per un costat semblen mercats oberts, semblen com uns supermercats oberts, però nosaltres sabem que quan anem als supermercats hi ha una política del supermercat. Hi ha una apertura, pots triar entre diversos tipus de formatge, però hi ha uns límits, hi ha una política. Amb això vol dir que això s'aplica també a les plataformes televisives, en el sentit que hi ha una apertura, o sembla un mercat obert, però això és un mite. De fet, com funcionen aquestes plataformes? Bueno, si tu mires, per exemple, una pel·li que té uns rasos fonamentalistes, bueno, què fa la plataforma? Automàticament, un algoritme t'ofereix per reforçar els teus prejuïcis, la teva concepció, pel·lis amb aquest perfil, amb el mateix perfil. Llavors, clar, aquesta apertura és una falsa apertura i darrere hi ha una lògica de profit, d'intentar enganxar efectivament grups molt distints, inclús oposats, amb distintes i oposades preferències religioses o espirituals i tal. No? I els exemples que volia jo portar per passar la tercera acabar són, bueno, en primer lloc, el profeta, el Messia. Es tracta d'un musulmà que en fi, que fa milagres com nosaltres respirem. És una mena de pel·li de sèrie que naturalitza el miracle. El miracle ni tan sol té l'aura de màgia. No? El miracle és completament normal. Hi ha una el miracle és literal. No? Hi ha un gest fonamental, sense dubtes, sense res, que està a la base d'aquesta sèrie. Clar, la pretensió, en un cert sentit, és d'oferir el moment autèntic, primordial, d'una experiència religiosa que està basada en què? En el miracle que trenca amb l'ordre de la naturalitat. Però això és com veure aquesta pel·li amb aquesta pretensió d'autenticitat. És com anar al McDonald's per fer una calçotada autèntica. No? És una mica així. El segon exemple, que és molt més sofisticat, és de Sorrentino, que és un gran director, un dels post-felinians, també en termes d'espiritualitat i religió, The Young Pope. No? I què fa Sorrentino? És algo molt interessant, perquè la peli, principalment la sèrie, principalment la primera part, que és la meva preferida, mira les tensions intrínseques i analitza les tensions intrínseques de la possibilitat de creure una societat capitalista, una societat de l'espectacle. No? I què passa amb el papa? El papa oscil·la entre el nihilisme total, la falta total de creència. En alguns moments xoca a la gent del seu entorn amb aquesta falta total de creència, i la recuperació d'una fe més enllà
de la dinàmica de la societat de l'espectacle. Per molt de temps el que fa el papa és rebutjar aparèixer davant les masses. Rebutja. I al final sí que accepta. I al final, quan ell fa un discurs molt, molt bonic, és el moment simbòlic de la seva mort. Què implica això? Implica i aquí és el punt sútil de Sorrentino, implica la dificultat de recuperar en una societat d'espectacle la creença. El fet que estem en aquest món secularitzat, com deia, o parcialment secularitzat, estem sempre oscil·lant entre aquest espectre del nihilisme i l'intent impossible de recuperar la creència i d'escapar de la dinàmica, escapar-se, fugir de la dinàmica del aclaparadora, es pot dir, de la societat de l'espectacle. I vull acabar amb l'esperança, una mica d'esperança per no deprimir-nos aquí. La Etwood, no? El conte de la criada. Tota la gent sap sobre aquesta sèrie brillant i sobre el llibre, que és una distòpia. Llavors, el patriarcat i tal, les dones que estan marginalitzades i tal. Però hi ha un costat del qual no s'habla que és potser més interessant, perquè aquest costat del patriarcat, això és més, diguéssim, previsible de la... I aquest costat és el costat utòpic. Fixeu que la Atwood, en un assaig molt bonic, a mi m'encanta, parla de les distòpies i de les utòpies i argumenta que en cada utòpia hi ha un moment distòpic i que en cada distòpia hi ha un moment utòpic. I això val també pel seu llibre, aquest, el conte de la serventa i el llibre que ha publicat aquest any, Testaments, que és la segona part del conte de la serventa, en el sentit que hi ha una semilla, com es diu, un nucli també utòpic. Qual és aquest nucli? Bueno, és el nucli de l'esperança en una nova comunitat possible, una comunitat entre dones basada en solidaritat i el rebuig del sacrifici de la violència. Val? Si posem aquesta idea en el context occidental, del pensament occidental i de l'espiritualitat i de la religiositat occidental, doncs sempre a la fundació del... i no occidental també, sempre a la fundació de la comunitat hi ha un sacrifici. En la tradició hindú, per exemple, hi ha el sacrifici d'aquell gegant que es diu Purusha. En l'Antic Testament hi ha el sacrifici d'un dels germans, no? hi ha la matança, l'assassinat entre Caín i Abel. La fundació de la comunitat romana, Remulus i Romus, probablement no es diu això en català, però s'entén. No? Què passa en el conte de la criada? Hi ha un moment definitori en el qual la protagonista, Ofred, pues, acompanyada, guia les dones per escapar-se a Canadà. No? I hi ha un moment en el qual ella, per distreure les guàrdies a la frontera, s'ofereix per sacrificar-se, per distreure les guàrdies, i què fan els altres? Rebutgen aquest sacrifici. No? I aquest és un moment fonamental. És un moment fonamental, també hem de tenir en compte aquí que la Atwood no juga amb dicotomies fàcils. En què sentit? Ofred és una creient, i aquesta comunitat és una comunitat de persones que creuen, que tenen creences, no? Però que està basada en el rebuig de la violència, el rebuig del sacrifici està basada en la solidaritat. No? I vull acabar amb això, amb una nota optimista i també mencionant el que mencionava la Marta, la dimensió de gènere que apareix en algunes sèries d'una manera
més emancipadores. En altres, no. Sí. Llavors, cadascú pugui acollir segons els seus gustos. Camil, moltíssimes gràcies també per tot aquest repàs. Si us sembla, formularé algunes preguntes per engegar un debat entre vosaltres. Quan us escoltava, pensava en un llibre que va escriure el Josep Maria Esquirol, que és un filòsof d'aquí de casa nostra, deu fer 4 o 5 anys, crec que es diu La resistència íntima, on ell distingeix dos tipus de religiositat o d'espiritualitat, una oceànica, de fusió, d'immersió en el tot, i una altra d'intempèrie, de desert. No? I en aquest llibre, Josep Maria Esquirol reprèn una carta que Romain Rolland va escriure a Sigmund Freud, i Romain Rolland li deia a Freud, quan parles de la religiositat, t'oblides de dir, o dones per descomptat, que la font principal de religiositat és l'experiència del desert, i t'oblides d'esmentar la que per mi, per Romain Rolland, és la principal, que és aquesta experiència de fusionar-te, d'eternitat, de no haver-hi límits, no? Amb la naturalesa o escoltant música o el que sigui, diguéssim. No? Llavors, quan us escoltava em preguntava, seria un novè grup en la teva classificació, Marta? Hi hauria un novè grup d'estètiques o espirituals o oceàniques o de desert? O podríem dir que en diferents d'aquests grups hi ha mostres d'aquests diferents tipus d'espiritualitat, diguéssim, no? És a dir, veieu aquesta dicotomia també en el cinema espiritual o és una dicotomia pròpia de la filosofia, de la religió? No? És a dir, l'experiència del desert seria, no, estem a la intempèrie, estem abandonats, hi ha una creença en un Déu, però que es dubta de Déu, Déu no apareix, Déu es manifesta només a vegades, no? Estem radicalment sols, i en canvi una altra experiència, més pròpia d'algunes confessions, no? Més d'immersió o pròpia de la mística, de determinats moments. No? Aquestes dues experiències tan diferents entre elles, però que les dues estan a l'arrel de la religió, no? La veieu apareixen en aquest cinema contemporani religiós? Com... Jo crec que sí que s'ha presentat a nivell metafòric, doncs, per exemple, com tu deies, no sempre es presenta, però a vegades la llum juga a fer referència a Déu, fins i tot l'aparició de certs animals, que també juguen amb el tema de reencarnació, d'expansió. No sé si per se la ficaríem en un altre nou grup, de fet el grup ja deia que és una manera com de focalitzar-nos, no?, en aquest mercat o supermercat del qual parlava el Camil, però sí que crec que és present aquesta dualitat, aquesta dicotomia, i crec que sovint es presenta a nivell metafòric, a nivell estètic més que narratiu. Bueno, parlaves de l'aigua, no? La immersió en l'aigua, el nou naixement, no? I tota aquesta simbologia. Exacte. Jo per mi és metafòric estèticament o amb motius visuals, cinematogràfics o serials. Sí, jo diria que es presenta i que... és que jo no sé exactament que veu una persona de Netflix que té Netflix a Japó, a Corea, que són coses distintes. Jo diria que es presenta i que aquesta experiència del desert, aquesta experiència agonística, no? Basat en conflicte, en l'angoixa, bueno, és més presenta, sigui més presenta en, per exemple, Young Pope, Profeta, més allà de les, o el conte de la Sirventa, més allà de les diferències, que són brutals en termes de qualitat i de sofisticació i de... bueno, segons les categories del professor Esquirol, aquest magnífic llibre, no, és, bueno, cauria no en l'oceànic, sinó en la religió dels deserts. Jo sí, diria que és la nota dominant, en ortodox també, no? Però bé, en termes de, així, més genèrics, puc pensar en exemples que siguin o d'una espiritualitat superficial, kitsch, cinematogràfica, o més profunda, oceanogràfiques.
No? Uh-huh. Per exemple, un exemple de kitsch oceanogràfic seria Avatar, no? Per sortir una mica del no? Que és un kitsch ecologista amb molts efectes especials i tal, que vol tornar a una New Age, Pachamama, spirituality pel consum de tots. No? Un exemple de pel·li oceanogràfica en termes d'espiritualitat que a mi m'encanta el director també, és un dels millors directors del Corea del Sur, Kim Ki-duk, i té una pel·li amb un substrat budista, no és res, no hi ha res explícit, però a nivell implícit sí, hi ha una, tota la temporalitat, tota la imaginació fílmica, és la Summer, Fall, Winter, Spring. És una pel·li molt, molt bonica, oceanogràfica, amb una història privada, però és una tipus una història d'amor i una sèrie de desencant i tal, però el substrat és espiritual i jo diria que és oceanogràfic. Evidentment, els exemples es poden multiplicar, però la meva sospita és que hi ha més d'això per la gent de la Índia o que pel públic occidental. Però això no vol dir, com deia la Marta, aquesta visió oceanogràfica al nivell de kitsch o al nivell més profund no sigui present, jo crec que sí. Uh-huh. No, em vas pensar en la pel·lícula de primavera, estiu, tardor, sí. Que té aquesta dimensió oceànica o budista, però sí. També té moments de violència, de molt de malestar, sí. No hi ha una dicotomia. Clar. I en aquesta idea, no, que segurament en aquest mercat occidental cinematogràfic hi ha més una espiritualitat de desert que no... oceànica, em fas pensar en un comentari que has fet tu, Camil, sobre l'espiritualitat al servei del capitalisme o dels beneficis capitalistes, és a dir, què succeeix en una part, en un sector de la població occidental, amb unes vides configurades en el pla professional, en el pla relacional pel capitalisme, pel neoliberalisme, clarament, però que recorren algunes tradicions orientals, no? El ioga, el budisme, no? Per seguir suportant la seva existència. No? Medito unes hores al dia, no per canviar res de la meva existència, sinó per desestressar-me i seguir no? suportant això. No? Busco experiències estètiques oceàniques. No? Hi ha una recerca d'aquesta experiència oceànica per poder seguir suportant, no? aquesta altra vida, en algun sentit, amb unes ferides tan... Bueno, el repte no seria simplement suportant, però bueno, arribar a una transformació ètica i espiritual. Això seria el repte, que és un repte difícil. I el fet que la gent s'inspiri de tradicions orientals i tals, pues, això és perfectament legítim. Totalment. Dit això, volia fer introduir un matís. Seria una simplificació pensar que, per exemple, el cristianisme es redueix a un agonisme desèrtic, per dir-ho d'una manera. Hi ha també tècniques de meditació, per exemple, en la ortodoxia, la tradició isihasta, no? que està basada en la meditació del cor, que té moltes semblances amb les tradicions orientals i que implica, jo crec que, una cosa semblant a lo que el professor Esquirol tenia en ment quan ha parlat del sentiment oceànic. Jo crec que també en la tradició catòlica, en la tradició protestant, es poden trobar diverses tradicions que no es pot reduir, per exemple, la tradició protestant a l'angoixa kierkegaardiana, per dir-ho d'una manera. No? I llavors s'ha de tenir en ment una certa potser, complexitat a aquest nivell també. Sí, que segurament podríem dir que algunes confessions, no? són més d'un tipus d'espiritualitat, no? més oceànica que d'altres, no? però a la vegada jo diria que segurament dins de cada confessió hi ha moments dels dos tipus, no? I que segurament aquesta dicotomia
entre una espiritualitat narcisista o egocèntrica, centrada en mi mateix, m'aïllo del món, em centro en mi mateix, en la meva realització, no? Aquesta dicotomia, entre aquesta tensió entre això i el m'obro a l'alteritat, m'obro al món, no? Això, jo diria que és una tensió pròpia de moltíssimes religions, no? Que històricament ha estat així, no? I pel que fa a aquest ús, no, de tècniques espirituals orientals, això em porta a explicar, crec que és ineludible, que el proper diàleg d'aquest cicle, que serà el mes de gener, justament és sobre budisme i sobre quin és l'ús del budisme que es fa en el món europeu, diguéssim. Yeah. No? Fins a quin punt el budisme dona lloc a experiències de transformació, cosa que en molts casos és el cas, i en quins altres casos només algunes tècniques del budisme són incorporades, no, per seguir suportant l'existència i no tocar res d'aquest ordre de coses. No? Ens ajudaran a parlar-ne una filòsofa i una sociòloga de la religió, justament d'aquest tema. En aquestes sèries televisives, en aquest cinema més explícitament espiritual, creieu que els espectadors hi poden trobar un ventall de recomanacions, d'instruccions sobre com viure més feliçment, així com el que va a classe de ioga li expliquen, no? Com respirar millor, com angoixar-se menys, com... És a dir, podríem dir que algunes d'aquestes sèries, em pregunto, donen pistes o instruccions de forma més o menys implícita sobre com ser més feliç, com viure millor? Podríem dir en aquest sentit que estan promovent una sèrie de tècniques del jo, en el sentit de Foucault, és a dir, de com m'he de... esculpir a mi mateix, de com m'he de donar forma a mi mateix, quins són aquests hàbits que he de deixar de tenir, quins són aquests pensaments que més val que no tingui, quins són aquests pensaments que sí que m'he d'esforçar en tenir, no? Pregunto això. Jo crec que sí, òbviament s'haurien de fer estudis de recepció d'audiència per veure fins a quin punt, no? Però jo crec que sí, crec que la televisió, com dèiem abans, no deixa ser un model d'entreteniment, però també d'educatiu. Jo crec que dona certes pautes, certs patrons, que poden ser copiats, que poden ser adquirits per aquesta audiència i que fins i tot pot marcar una pauta o un estil de vida. De fet, s'ha descobert, està demostrat que hi ha certa identificació en personatges, no? A partir de neurones mirall o de relacions parasocials, que fan, provoquen que aquella persona senti que el personatge en part és ell mateix, no? Amb aquesta idea d'un mateix, no? I copia, replica el que fa aquest personatge després a la seva vida. I per tant, jo crec que sí que adquireix certes guies o certes maneres de fer. I és bastant curiós perquè crec que al final s'està comercialitzant una mica certes espiritualitats, certes fes, no? Una mica el que comentaves tu abans de que prenem, no? Els criteris que volem de certes religions, no? Agafem el budisme, però agafem el que ens interessa a nosaltres del budisme o que el personatge mateix ja ens agafa del budisme i nosaltres només el copiem i el repliquem, no? I en el fons és una comercialització o una visió molt tancada o molt concreta que ens interessa de certs aspectes, no? Jo crec que sí. No sé si el Camil estarà d'acord amb mi. Soc més escèptic, però calen estudis empírics, en realitat. No? Però soc més escèptic respecte a l'efecte global. No dubto, jo crec que sí, Marta té raó al dir que sí que hi ha sèries que sí aporten coses a nivell educatiu i tal. Però, si em permetiu ser una mica brutal, el 90% de les sèries i de les pel·lis de Netflix són escombraries, és basura, artísticament parlant. Llavors clar, si l'efecte és d'addicció, de creació d'un mercat global i d'addicció de persones de diverses categories, de diverses edats, a aquestes plataformes, HBO està una mica millor, no? Jo diria que l'efecte en termes d'espiritualitat és negatiu. Això no vol dir que no hi ha, de nou, que no hi ha obres excepcionals que et fan reflexionar. La Young Pope, per exemple, o altres que t'aporten a nivell espiritual. Però dubto
tinc dubtes respecte a l'efecte acumulatiu, diguéssim. Jo recomanaria Filmin. I respecte a la meva llista pel cap d'any, vull sortir de Netflix. És que, clar, jo uso Netflix també perquè hi ha coses bones, vull dir, la meva ensenyança, les meves assignatures, les meves classes, com Black Mirror, per exemple, Black Mirror, que també té coses de religió molt, molt interessants, però com a efecte general jo en tinc dubtes. Sí, sí. Clar, jo crec que també ens hem de veure que... Crec que també hem parlat amb globalitat i hauríem de veure quins nínxols de mercat, perquè no és el mateix modificar una pauta de conducta en els joves, que són, des del meu punt de vista, els grans consumidors d'aquestes plataformes, com és Netflix, a una persona que potser és creient o no, però ja té una capacitat de raonament, una capacitat crítica major, i que aleshores no li és tan fàcil copiar certs patrons. No? I també crec que, per això dic que falten estudis de recepció, però també, clar, falta quin públic objectiu estan anant a aquestes sèries televisives a l'hora de voler canviar patrons o conductes, que no sempre s'aconsegueix o no sempre es vol fer. Sí, sí. Clar, jo aquí penso que una cosa són el que tu havies esmentat, els teleevangelistes, que tenen un objectiu claríssim d'incidir en la seva audiència, i altra cosa, una sèrie de sèries, no? Que no hi ha un objectiu determinat d'incidir espiritualment d'una manera, no? Qui em feu pensar en una d'aquestes grans tesis de la narratologia, que diu que qualsevol relat, sigui un relat escrit, sigui un relat oral, sigui un relat audiovisual, sempre reflecteix un ordre de coses, un ordre socioeconòmic, una sèrie de lògiques polítiques, unes formes de treballar, d'estimar, de relacionar-nos, no? Però que alguns d'aquests relats no només reprodueixen un ordre de coses, sinó que, si són prou influents, aconsegueixen promoure un ordre de coses, no? Això no és nou, això amb el cinema americà, per exemple. És evident, no?, que la nostra forma de viure està en gran part influenciada pel cinema americà, per dir-ho molt ràpid. Amb l'era de Netflix, és més del mateix o estem davant d'un salt qualitatiu? És a dir, fins i tot la flexibilitat que permeten aquestes plataformes de veure ara i aquí, en qualsevol moment, d'introduir en el nostre dia a dia, mentre estem fent el sopar, vinar, no sé què, mentre estem... aquesta capacitat d'influència... No? És ja la que ja coneixíem o penseu que estem davant d'un salt qualitatiu? Dèieu que quedarien estudis evidentment empírics, no? Jo crec que han canviat els hàbits de consum, això està clar, en la tercera edat daurada de la televisió, entre el binge-watching, no? Les maratons, inclús el que tu deies, el consum gairebé transversal, d'estic cuinant i tinc quelcom de fons que sembla una ràdio al final, no? Sí. Aleshores, sí que hi ha hagut un canvi de consum, però jo crec que no té per què fer un salt tan qualitatiu, si vols dir d'alguna manera, en aquests aspectes. Jo crec que canvia l'hàbit de consum, però no canvia per se la qualitat del contingut. Una altra pregunta, canviant una mica de tema. Diem que el cinema, les sèries, poden representar experiències espirituals, poden constituir experiències espirituals. I aquí em ve al cap Mircea Eliade, no? un cèlebre historiador de les religions, que en un text de fa moltes dècades afirma que els llenguatges religiosos tradicionals, els textos religiosos, les mitologies religioses, la música religiosa, l'art religiós tradicional, diu ell, ha perdut la seva capacitat de significar. Són llenguatges que han quedat obsolets o obsolets per bona part de la població, però el seu diagnòstic és que allò espiritual no ha desaparegut, ha desaparegut d'aquells llenguatges, però que ara mateix es pot trobar, diu ell, ja fa molts anys, en l'art contemporani. És a dir, l'art contemporani permetria experiències espirituals que ja no poden permetre llenguatges tradicionals. No? I aquí, a casa nostra, això ho ha estudiat, entre altres persones, l'Amador Vega, que és un catedràtic d'estètica de la Universitat Pompeu Fabra, especialment a partir de Rothko, no? És a dir, Rothko i altres artistes contemporanis, que ja no són tan contemporanis. Què en penses d'aquesta qüestió? És a dir, pot constituir el cinema una experiència espiritual? Pot ser només en aquells casos en què
el format o el ritme d'allò que mirem ens acosta més a l'espiritualitat, per exemple, doncs, pel·lícules molt lentes o pel·lícules d'una bellesa especial, no? Té a veure amb el ritme, amb el tipus d'imatges o no? Sí, és que no és tot. Eliade és romanès, llavors és que... Llavors, bueno, em sap greu, però aquesta vegada no estic d'acord amb ell. Estaríem més en la línia del professor Vega, no? Que en aquest llibre bonic sobre Rodko es mostra com el trasfons de l'obra abstracta de Rodko sigui religiós, no? Religiós i espiritual. Ah. Llavors, hi ha diverses tradicions espirituals que es poden reconstruir en relació amb l'art contemporani. És un tema immens, evidentment. Respecte al cine, pues, tornaria a el que deia a l'inici la Marta. És a dir, la Marta a l'inici parlava precisament de la relació íntima entre el cine i la religió, des de quasi l'inici del cine. És veritat, i aquesta és la particularitat del cine respecte a totes les altres, el cine és l'únic art fonamental que no té orígens religiosos sagrats. No? La pintura, l'escultura, totes les arts tenen un origen religiós, no? Dins d'una vida espiritual sagrada. El cine no. Els germans Lumière, pues, no era el seu repte, però el cine molt ràpidament, com art de les masses, va representar la qüestió religiosa des de diverses perspectives, no? O polèmiques, no? En contra de la religió, per exemple, Méliès, la tentació de Sant Antoni, no? Uh-huh. Es veu en una creu, això a l'inici del segle XX, als inicis del cine. No? Méliès és un dels primers mags de la cinematografia. Llavors, en aquesta pel·li es veig com el Crist es converteix en una dona. No? És, en aquella època era una imatge molt polèmica, blasfema. No? Era una gran polèmica en contra de la religió. Després tenim a Buñuel, per l'Age d'Or, i en fi, tenim en diverses tradicions cinematogràfiques, tenim pel·lis que representen de manera positiva la religió o entren en la polèmica amb la religiositat. Per exemple, en la tradició índia, una de les meves pel·lis preferides dels anys 60, es diu la deessa, no? Com es diu la deessa en català? La deessa de Rai, que és un dels principals directors indià, i bàsicament es tracta d'una noia, d'un adolescent, que pels prejuïcis dels pobles és convertida en una dea. I clar, per la innocència, per la seva adolescència, és com una presó, una presó religiosa dins d'aquest poble on ella vivia en la Índia rural, no? Llavors és una polèmica en contra d'una tradició, dels prejuïcis religiosos de l'època. Llavors, per tornar a la pregunta, sí, el cine sí que pot representar molt bé i pot constituir, com deies tu, o ser part de la constitució d'experiències espirituals, no? Que siguin religioses o antireligioses. Per exemple, i això, amb això acabo, una de les coses més interessants en el cine de Dumont és que ell representa en Hadjevich, una pel·li molt bonica que tracta de la qüestió del terrorisme, de la violència, de l'experiència espiritual, en Hadjevich, el moment de sortir de la religió és un moment de conversió espiritual, és un bautisme de la filla que perd la fe, però no és una pèrdua basada o fonamentada en intercanvis d'arguments respecte a l'existència de Déu.
No es tracta de argumentos abstractos, es tracta de una conversión espiritual al ateísmo. Eso es muy interesante, muy interesante. Es una peli, una de las pelis más potentes actuales, recientes, sobre que muestra cómo el cine, por no només representar, pero ser, puede ser también epifánico en el sentido de Iliade. Epifanía es un concepto fundamental de la análisis fenomenológico de la religión de Mircea Eliade, puede ser epifánico en el sentido de unveil, como es de mostrar la sagralidad que puede ser, de nuevo, religiosa o antireligiosa, atea. Y eso es, yo creo, fascinante. Y el cine, como todas las otras artes, lo puede hacer, evidentemente. Sí, jo crec que el cinema sí que dona espai a un acte d'espiritualitat, no? I que es veu moltes vegades, com deies, abocat a l'estètica, és a dir, les estètiques més intimistes, potser, les estètiques de temps o ritme més lents, però a vegades també, fins i tot, d'acceleració, eh? Pot crear un contrast espiritual i fer que ens evadim o pensem en certes fes o religions. A més, jo crec que el cinema, com bé diu el Camil, no deixa de ser una reproducció societal. I, per tant, la religió està present de forma intrínseca. I com tu també deies, Marc, crec que també ens permet inclús avançar-nos una mica. A vegades les sèries televisives o el cinema ens avança esdeveniments i, per tant, podem començar a entreveure certes coses o certes espiritualitats que potser encara no tenim assumides de manera directa en l'actualitat o en la vida real. El canvi climàtic i el cinema i la religiositat, l'espiritualitat. Gran tema, molt ampli. En quin sentit? Cada vegada hi ha més moviments que s'anomenen d'ecosolidaritat moltes vegades, és a dir, hem de vetllar pel medi ambient, però aquest vetllar pel medi ambient és un vetllar per l'entorn en general. És a dir, no només un activisme social que inclou el medi ambient, o un activisme en el medi ambient que inclou la dimensió social, aquesta ecosolidaritat. Aquests moviments, que són múltiples arreu del planeta, surten de sectors molt secularitzats, alguns directament ateus, però també n'hi ha molts des de dins de les religions. Ara penso en l'última o la penúltima encíclica del Papa de Roma, justament va sobre el que podríem anomenar ecosolidaritat, sobre el tenir cura del planeta, sobre dins de les confessions, i això també encaixa molt fàcilment amb certes tradicions orientals, no violentar la natura, no violentar el curs natural de les coses, intentar incidir al mínim. Com apareix això en el cinema? Creieu que pot ser una arma potent en aquesta lluita per intentar aturar el canvi climàtic o per revertir? Home, jo crec que qualsevol narrativa que doni suport a l'atur del canvi climàtic és positiva, això siguis posició religiosa que tinguis. Jo crec que sí que hi ha una narrativa, hi ha fins i tot una estètica que conjunta la religió amb el medi ambient amb el sentit potser de comunitat, d'agafar la conjunció entre medi ambient i comunitat religiosa. I en l'aspecte més espiritual, jo crec que es mou més en narratives orientals, com ens deia el Camil abans, en països com l'Índia, on la natura es converteix en un espai del personatge importantíssim o fonamental per dur a terme el seu renaixement o la seva trobada espiritual i que, per tant, ha de mantenir i ha de preservar perquè, si no, és un conflicte que pot tenir internament ell amb la seva pròpia fe, no? No sé si... És que necessitem un canvi espiritual en el sentit més ampli.
al nivell de la societat, en canvis dels valors. Tu parlaves del consumisme i tal, és que necessitem un canvi i l'art en general pot participar. Jo anticipo que cada vegada més haurà un cine, més generalment, un art sensible a això. I clar, hi ha una tradició, hi ha una tradició distòpica principalment, hi ha pel·lis profundes, hi ha pel·lis des de fa ja dècades, no? Mad Max, per exemple, no? Planteja un escenari després d'una catàstrofe ambientalista, per exemple, els anys ja han passat dècades, fins a l'Avatar, que planteja també un escenari alternatiu al capitalisme des d'una perspectiva eco-kitsch, per dir-ho d'una manera. Llavors, sí que el cine pot participar. Respecte a la sèrie, una de les coses més interessants és el conte de la serventa, perquè un dels arguments del patriarcat religiós és un argument basat en l'ambientalisme, no? I llavors és un autoritarisme que es justifica també mitjançant una idea del decreixement, no? Això és fascinant, com idees que semblen progressistes, emancipadores, poden ser agafades o com empresonades, no sé si sí, es pot dir així. Sí, sí. Utilitzades, instrumentalitzades també per moviments autoritaris. I jo crec que això passarà també, que serà una cosa que serà transversal. Però més generalment, respecte a la teva pregunta, l'art sí que ha contribuït i contribueix, però necessitem més educació, necessitem una reforma profunda de l'educació a tots els nivells, de l'educació primària fins a l'educació universitària, per canviar de paradigma. No és un canvi climàtic, és una emergència climàtica. Si serem capaços de fer-ho, no ho sé, però hem de mantenir l'esperança. I això ho estem veient des del punt de vista de la temàtica, és a dir, ella, el Camil agafava la idea del compte de la criada, no? On es culpa problemes de fertilitat, no? al canvi climàtic, a la pol·lució, sí. Però també s'està veient, és veritat que ja no lliga tant amb la religió, però moltes produccions televisives i moltes produccions cinematogràfiques estan intentant incloure a l'hora de rodar, a l'hora d'editar, a l'hora de fins i tot idear, crear, fer-ho de manera sostenible, és a dir, fer rodatges sostenibles, fer edicions sostenibles. De fet, a la Pompeu estem treballant en això i crec que va molt lligat a la cultura, és a dir, si hi ha una cultura que està demanant accions que treballin contra el canvi climàtic, això d'una manera o una altra es veu tant behind the scenes, no, darrere les escenes, sí. Com en les temàtiques, com que bé deia el Camil, no? No? Això és molt interessant, Marta, i això que esmentaves d'atribuir problemes d'infertilitat al canvi climàtic, em feia pensar en tota la relació entre la culpa i el medi ambient i en un comentari que els alumnes que tinc, que habitualment tenen entre 18 i 22 anys, em fan molt sovint per justificar moltes coses. Ells parlen del karma. Això passa, això és el karma. Això ens ha passat perquè és el karma. I el karma, que evidentment és una noció que prové, no, de filosofies orientals, però ells l'utilitzen d'una altra manera. El karma és allò que torna perquè tu t'has comportat malament. Llavors, en la seva lògica, si tu et comportes bé, les coses t'aniran bé, si et comportes malament, les coses t'aniran malament. No? I, utilitzen aquesta categoria d'una forma, al meu entendre, una mica ingènua, però és en aquesta confiança. Llavors, amb el tema del coronavirus, això jo ho he vist amb els alumnes de classe, ho he vist als mitjans de comunicació, ho he vist a la televisió, hi ha un relat que explica que el coronavirus el tenim perquè ens hem comportat malament, perquè hem tractat el planeta malament. No? Sembla ser que el canvi climàtic el tenim perquè hem tractat malament el planeta. Això no ho discuteix ningú, pràcticament. No? Però que tinguem el coronavirus perquè hem tractat el planeta malament, això no ho acabem de saber, ja veus que diuen que sí, veus que diuen que no, però jo diria que té alguna cosa d'atractiva aquesta forma d'explicar-ho de la culpa, és a dir, això ens ho mereixem. Hem estirat més el braç que la màniga, això ens ho mereixem. No? I com això, és a dir,
com això apareix representat, no? Als mitjans de comunicació, clarament, i és un relat que, bueno, del qual es nodreixen els, aquests mitjans de comunicació i que retornen a la societat, no? Aquest element de la culpa. Això succeeix i, en realitat, és una lectura molt moralitzant, jo diria, perquè la realitat és que moltes vegades succeeixen coses terribles que no ens mereixem i que no hem fet res per provocar-les, no? Però hi ha una lectura, no?, en aquest sentit. Sí, i de la culpa com a relat individual, no? Que això també la religió, si tu et comportes malament, ha sigut culpa teva, no? O tu li deus quelcom a algú, en aquest cas a Déu, o com tu dius, d'aquesta culpabilitat de nosaltres ens hem portat malament. Jo crec que l'error que té molts mitjans de comunicació és la culpa on ha de recaure. Ha de recaure en un mateix, però també ha de recaure a les empreses, ha de recaure a la societat, ha de recaure a com ens estem comunicant també, no? És a dir, als propis mitjans de comunicació. Jo crec que la culpa i la religió van molt lligades, òbviament, i gairebé diria que totes, i crec que els teus alumnes juguen amb aquesta idea de la culpabilitat individual, la culpabilitat personificada, que vulguis o no, també veu de la culpabilitat individual que se'ns ha ficat com a valor moral des de certes religions, no? Jo crec que realment sí que va bastant lligat. Si us sembla, fem una última pregunta, que és, hi ha una qüestió, o creieu, o fins on sabeu, creieu que hi ha una qüestió de classe social en l'ús de les plataformes televisives i en l'ús o en el recurs de l'espiritualitat a les plataformes televisives? És a dir, podríem dir que hi ha una classe mitjana, alta, occidental, que parla anglès i que té accés a tot de plataformes i que, per tant, té una existència molt globalitzada, i després una classe més arrelada a allò local, o no? O això, amb la facilitat amb què en el món occidental tothom té accés a internet, s'està diluint i ja no hi ha aquesta distinció entre una classe localitzada i una classe globalitzada? Bueno, sí, calen estudis empírics. La intuïció és... La meva intuïció és el que, bueno, acabes de suggerir al final de la pregunta, és que s'està diluint, que hi ha una transversalitat. Llavors, però calen estudis empírics per saber, per exemple, no, quin mira exactament quin pel·lis, no, quin tipus de cine, quin tipus de... Aquests estudis que es farien en el teu departament, sí, no en el meu, serien absolutament fascinants, jo crec necessaris per identificar com funcionen concretament. Hi ha coses que no sabem. Jo, de fet, abans de venir aquí vaig mirar, i l'any passat vaig mirar amb un estudiant de màster que va treballar sobre Netflix, i vam mirar junts l'any passat, vam buscar estudis empírics, i ara, bueno, acabo de mirar també a veure si trobo estudis empírics per poder donar una resposta més rigorosa a aquest tipus de pregunta, però no he trobat. Són necessaris aquests estudis, no? Però la intuïció és que hi ha una transversalitat. Això no vol dir que no hi ha un digital gap. Per exemple, pensem que hem de tenir en compte això, no? Per exemple, pensem en el continent africà, no? Hi ha zones rurals, hi ha zones del món on la bretxa digital és dramàtica. Llavors, però dins de països com Romania, Estats Units, Espanya, on hi ha diferències de classe, jo crec que la tendència és cap a la transversalitat i la dilució de l'efecte de classe, precisament perquè bueno, tot el món té televisió, tot el món té accés a Netflix, és molt popular. Les estadístiques, de fet, de la gent en Espanya que tenen Netflix és brutal. No me'n recordo ara, però és 80% de les famílies. És una cosa flipant, és molt fort això. Però, clar, això no vol dir res respecte a que miren aquesta gent, miren tota aquesta 80% young pop. Ho dubto, però
en fi, o anortodox, no? que és mm-hmm. molt bonic, és molt potent, però suposo que hi ha categories de gent que seria indiferència en aquestes completament. No? Mirarien Terminator, mirarien altres coses, depèn. No? Llavors calen estudis més concrets, empírics. Jo estic d'acord amb el Camil, crec que falten estudis, inclús de recepció d'audiències, a part d'empírics. No? Però si ens haguéssim de guiar per la intuïció, jo crec que sí que existeixen certs gaps, no cal anar-nos-en fins i tot en el continent africà, jo crec que inclús aquí hi ha gaps. Hi ha gaps culturals elevats, també, és a dir, hi ha gent que de manera reafirmant no vol accedir a Netflix perquè és la cultura popular. De fet, les sèries de televisió sempre han de lluitar, no, contra el cinema i la concepció del setè art, perquè és vist com cultura popular. Per tant, hi ha gaps de diverses espectres culturals. No? I jo crec també que que depèn. Sí que hi ha una transversalitat, sí que hi ha una globalització. Hi ha sèries, òbviament, que s'ha demostrat que estan consumides de forma global. De fet, feia poc que deien que La Casa de Papel, no, Money Heist, s'havia convertit en la sèrie més vista de Netflix de llengua no anglesa. No? Per tant, això sí que sabem que hi ha un consum global de certes sèries. No vol dir que s'hagi perdut lo local, des del meu punt de vista. Per què? Perquè tenim sèries com les de l'Hockey, que són catalanes, que a més intenten preservar el català, que són adquirides per Netflix i que són també després vistes en altres països. Hem tingut Polseres Vermelles, que van fer remakes, no, amb Les Bracelets Rouges a França, o Red Band Society als Estats Units. Per què? Perquè precisament era tan local que volien canviar certs aspectes, no? O el cinema de Ken Loach, de realisme social britànic, encara manté l'essència britànica i l'essència dels Chaps, no? Una mica en aquest sentit. I aleshores, crec que per una part sí que s'està produint una netflixació dels continguts, no? Tenim Sex Education, que està consumida sobretot per molts dels nostres estudiants, jo crec, que perd una mica la idea d'Anglaterra. Tu no saps exactament si estàs a UK, no? Al Regne Unit, o estàs a Estats Units, perd aquest sentit, però no vol dir que aquesta globalització o aquesta netflixació trenqui amb els altres productes. De fet, jo crec que el bo que té la televisió és aquest gran ventall, aquesta gamma àmplia, que, com deia el Camil, també té uns certs límits, eh? I està també destinada a un cert públic i a uns certs nichos de mercat, però crec que aquesta idea de globalització juga també alhora amb la localització de certes temàtiques. Per tancar, i de cara al Nadal i les vacances, una recomanació. Per on comencem? Què mirem? Ostres. Si teniu Netflix, els documentals. Hi ha bons documentals en Netflix. I respecte a la llista del cap d'any, passeu a Filmin. Jo, si teniu Netflix, us diria Black Mirror, si no l'heu vist encara. Sí. Jo sóc molt HBO, no? Si no heu vist Chernobyl, ens l'hem d'apuntar. Pàtria, jo crec que ha sigut el gran descobriment espanyol d'aquest any. Si us interessa la religió, ara sortirà Monedes, no? També per HBO. I l'Església, no? Digue'm? Àlex de Iglesias? Àlex de Iglesias, sí. Crec, sí. I si us interessa el gènere, Mister Americana HBO. Bueno, moltíssimes gràcies per aquest repertori. Moltes gràcies als que ens heu seguit des de casa, i bona nit a tots. Mm.